Els bons exemples no tenen preu. Són, sens dubte, un dels grans estímuls per millorar una societat. Són fars que han de permetre que il·luminin amb força el nostre entorn. Això és precisament el que pretén es govern cada any amb el lliurament dels Premis Ramon Llull i la Medalla d'Or de Cecília Balears atorgar el màxim reconeixement a les persones que són, per damunt de tot, un bon exemple. A les persones que són, un exemple a seguir. Vull expressar la meva enhorabona a tots. I més que la meva enhorabona, el meu sincer i profund respecte i, sobretot, agraïment. Gràcies per construir una societat millor per a ser, a més d'un gran exemple, que sou un immillorable estímul per a tots. Ara, més recentment, les institucions han iniciat un merescut homenatge a la figura del nostre benvolgut Ramon Llull, amb motiu dels 700 anys de la seva mort. Durant el transcurs d'enguany i de l'any que ve, celebraran fets concrets en dates i llocs relacionats amb la seva llarga vida. Volem sumar esforços en qualsevol àmbit de la societat civil que proposi activitats relacionades amb aquesta celebració. Ara estem començant a sortir d'aquesta crisi i ho estem fent bé. I ho estem fent tots perquè el gran projecte en comú dels ciutadans de les Illes Balears en aquests anys ha estat i és és de sortir d'aquesta profunda depressió econòmica. I segurament, amb els temps, quan se'n demanen com van superar les Illes balears la crisi dels anys 2007, la resposta serà que ho van fer afegint valor. Aquesta ha estat i és segurament la nostra manera de sortir d'aquesta crisi, afegint valor. Aprofitant la crisi, com tens enrere, i convertir-la en una oportunitat de transformació i també de necessària de renovació. Han renovat i transformat les nostres estructures productives. Ens estem reinventant perquè és la nostra manera d'assegurar la prosperitat no present, sinó la futura i la de les noves generacions. Estem afegint valor a les nostres estructures econòmiques, renovant les nostres instal·lacions turístiques i s'oferta que feien dels nostres serveis, modernitzant el nostre comerç, el petit i el mitjà, afegint als nostres productes més valor i la diferenciació necessària en un món global. Continuem sent diferents i distint en la globalització i això assegura la nostra supervivència. Però, estimats amics, això no basta. En els pròxims anys hem de continuar incrementant el nostre ritme de creixement econòmic, perquè això assegura que es generi més ocupació i permet, a més, dotar de més qualitat tota l'ocupació que se pugui generar. Però sortir de la crisi no ha estat l'única gran preocupació dels nostres ciutadans durant aquests anys. No. Sinó que s'hi ha d'afegir un profund malestar pels comportaments polítics públics inadequats. Erradicar de la vida pública els comportaments que defrauden la confiança depositada pels ciutadans exigeix una actitud de permanent alerta. Adoptar mesures de regeneració democràtica requereix una actitud de permanent exigenci i reclama la capacitat de mantenir-se mirada neta sobre tots els esdeveniments que se es puguin produir. Els ciutadans ens exigeixen sortir de la comoditat, renovar el nostre sistema de partits, adoptar decisions valentes, valentes, que ofereixin solucions creïbles i reals de la regeneració. S'immobilisme no és una opció. Entendre la democràcia requereix no ser temorós des debat públic i polític, requereix ser valent en tot moment en la presa de decisions. Requereix fer un pas endavant investigar investigar quants problemes exigeixen respostes, encara que no mos agradin. Il·luminar les zones de penombra i ser sempre honest, responguent a l'exigència ciutadana d'exemplaritat en el comportament de tots els gestors públics hem fet junts un camí d'esforç i de superació. I, francament, crec que ho hem fet bé entre tots. I ara, en els pròxims anys, el repte de la nostra societat és modernitzar les balears. Segur que en la nostra societat hi ha el coratge suficient per això i per molt més. Modernitzar les illes balears implica decisions polítiques clares que puguin identificar les nostres fortaleses i aconsegueix quin establir les mesures que reparin les nostres debilitats. Hem de corregir decididament els nostres desequilibris, fonamentalment l'endeutament públic i una taxa de desocupació encara desgraciadament massa alta. Perquè du a terme polítiques que permetes quin sa generació d'ocupació suposa fer polítiques per a la igualtat i la inclusió modernitzar les Illes Balears en ritmes més elevats de creixement del nostre producte interior brut, augmentant la nostra productivitat de manera que se produeixi un augment correlatiu de la nostra competitivitat, és el que permetrà un progrés sostenible i en el mateix temps més rendiment per càpita i benestar de les Balears en el conjunt de les comunitats autònomes.